Pretenques i pretencs, sóc l'alcalde, Lluís Mijoler. Com us vaig explicar en l'anterior vídeo, aquest videobloc vol ser una forma més d'alcaldia oberta, una finestra més de l'Ajuntament amb el dia a dia del que passa al nostre Ajuntament, amb l'acció de govern. Avui us vull parlar, us vull introduir del que és el CAPE. El CAPE és el Consell Assessor del Pla d'Emergències. És un òrgan que està format des de l'inici de la pandèmia i que s'encarrega, sobretot, d'aplicar aquelles mesures relacionades amb l'emergència sanitària a la nostra ciutat, al Prat. Està format per l'alcalde, tinents i tinentes d'alcaldia de les àrees més relacionades amb la pandèmia i aquells directors de serveis, d'aquells serveis essencials que estan en primera línia amb aquesta lluita contra la pandèmia, com són salut, acció social, policia local, manteniment i serveis, etc. Aquesta setmana estem molt enfeinats preparant les eleccions del proper diumenge. I vull llançar un missatge de tranquil·litat. Estem treballant i estem fent tot el possible perquè les eleccions puguin fer-se de forma segura, perquè l'exercici del dret a vot es pugui fer de forma segura. I ho fem habilitant dintre dels nostres recursos, dintre de les nostres competències, tot allò que creiem és convenient per reforçar aquesta seguretat. Ho hem fet generant nous espais electorals dintre d'altres equipaments per tal de garantir la distància i la seguretat. Hem adquirit, a més de les mesures personals de protecció, mampares per tal que el personal de la mesa no estigui en contacte directe amb les persones que vagin a votar. Ho fem també donant formació específica en matèria de sanitat als responsables administratius, aquell personal de l'administració que han d'estar en els diferents col·legis electorals. I també hem adquirit nous PCRs per tal que aquelles persones puguin haver-se fet el test amb anterioritat suficient com per garantir que no seran un focus de contagi. I per tal que tot rutlli bé, necessitem també la vostra col·laboració. En primer lloc, com sabeu i us deia, hem habilitat alguns espais electorals diferents dels que us heu trobat altres vegades que heu exercit el vostre dret a vot. Per tant, és important que mireu, en primer lloc, la targeta electoral que ja veu rebre i, si no la teniu, podeu fer la consulta al prat.cat de forma molt senzilla amb el vostre DNI i la vostra adreça. Veureu que els locals estan habilitats per tal de poder fer les cues fora de forma ordenada. També recordeu no anar en grups grans a votar i no quedar-se més temps del necessari dintre del col·legi electoral. I recordeu les tres normes bàsiques: responsabilitat, higiene i distància. Al Prat ens cuidem per les eleccions també.